Sèrie número 1, pel carrer número 2 nadarà Sandra Taboada del Figueres, pel carrer 3 Marta Pulido del Lloret de Mar, pel carrer 4 Cristina Rosell del Cervera, pel carrer 5 Berta Colomer del Piquet de Vell, pel carrer 6 Carla Romero de l'Olot i pel carrer 7 Laura Cañete del Montjuïc.